Com veuran, la nostra presidenta domina profundament els ressorts de la por i ens ha volgut crear allò que se diu un suspens. Perquè vostès pensin, aquest home què pot dir que no hagi dit sobre la por, perquè m'encaré també a mi mateix, perquè la por la portem tots al damunt. Perquè la por és tan important per l'home, i jo quan sento aquestes frases que a vegades se m'atribueixen i veritablement són meves, com por de pors i res més de por. En lloc de veritat, de veritats i res més que veritat, és tan gran la por que des de Grècia als nostres dies es ve repetint que la por va fer crear els déus. Segurament no n'hi haurien de déus si l'home no hagués estat un cert peruc. Això jo no ho he pogut comprovar mai, si la por és la fabricanta dels déus. Però sí que jo he pogut comprovar que són molts els qui, per demostrar-nos que no tenen por, han de maleir i denigrar a les divinitats. I llavors us veuen, es veu, venen amb allò, em cago en Sant Pau, em cago en Sant Pere, i amb tota la cort celestial. Vostès saben, si la memòria no els hi és infidel, que hi va haver una guerra a l'estat espanyol entre l'any 36 i 39 d'aquest segle. Part d'aquest estat va quedar en mans de l'imperialisme espanyol i l'altre en mans d'una república. A la part republicana, els anarquistes, que es van apoderar en bona part del poder, anaven cremant esglésies i esglésies i esglésies. I la notícia arribava a Sevilla, on hi havia un general imperialista que es deia Kate Podellán. I quan li deien, avui general, han cremat l'església de Castelló, l'església d'aquí, l'església d'allà, l'església de més enllà, ell deia, me cago en Dios, me cago en l'hòstia, me cago en la Virgen. Les vamos a hacer construir unas iglesias cuatro veces más grandes. Era base de que, maltractant les divinitats, el general es treia la por. Però cagant-se amb les divinitats, volia promocionar les esglésies. Per això han anat les coses com han anat. És infinit els matisos de la por. En tenim tanta i tanta de por, els homes, que per justificar-la, en part, hem de fer cruels els déus. Possiblement la por no és la creadora dels déus, però ens els hem de pintar cruels. A vegades jo recordo que, encara m'ho preguntava una periodista i l'interviu no va sortir lloc. Amb motiu d'una conferència feta a Figueres al Museu Dalí i parlant d'aquell filòsof català que jo li tinc tanta simpatia, que és en Francesc Pujols. I la periodista em deia, si en Francesc Pujols va crear una religió, perquè en Francesc Pujols va crear una religió nova, doncs com és que no hagi tingut cap adepte? Perquè en Francesc Pujols no va tenir ni un sol adepte, més ben dit, només el seu fill. I quan li deien amb el seu fill, que a vegades ha vingut a les nostres conferències, de què fa el vostre fill? Està estudiant per capellà. Per capellà de la seva religió, naturalment, que no era el creador, que era Francesc Pujol, i ja el seu fill que estudiava per capellà de la religió que havia creat el pa. I que una religió més miserable que aquesta, ja no hi pot haver hagut cap més al món. A vegades, a mi, em deia, aquesta periodista Figueres m'ho deia, tot que no va passar per la censura, perquè de censura n'hi ha, com les bruixes. Hi ha censures i hi ha bruixes. Deia, i per què la religió d'en Francesc Pujols doncs, no va tenir un predicament? Perquè com que era un bon home, i era una bona fe, i era un català d'aquests que van venir i
i un 99% de catalans abans del llibre. I hem d'esperar que la psicoestètica crearà un nou tipus de catalans que no vagin amb lliri. Doncs anava amb un lliri i va crear una religió amb un déu beatífic. I el déu ha de ser cruel, com a mínim ha de ser com el dels maies, que en menjava tres criatures cada dia. Llavors fa que la proporció entre el pecat i el càstig, l'home, per justificar que és incapaç de fer certes coses i per lutar passar certes ratlles i fer certs pecats, perquè no diu. Sempre diu, però i el càstig? El càstig és molt gran. Els francesos, que tenen un esperit voltarià notable, tenen una anècdota que s'ha anat perpetuant a través dels segles, i que ara potser fa 300 anys que s'explica, que arriba un cavaller de l'època, amb un hostal. I el cavaller diu, vinga, Voltegar, m'has de fer uns bons trossos de carn, li diu l'hostaler, perquè vull menjar fort. I l'hostaler diu, pare, que estem en plena quaresma i avui és un dia de dejú. I el mateix treu una moneda d'or. Tu fes-me la carta. No, mira, aquí aquests senyors mengen patates amb cols i un ou passat per aigua. Però és que aquest és el menú del dia. Però no pot ser. No, de cap manera. Mira, farem una solució. Té, queda la moneda. Tu fas una truita de quatre ous i me la farceixes de pernil, ben plena de pernil, i me la tapes amb l'ou, que no es vegi, el poso en un racó, discretament m'ho dic, jo hauré menjat el pernil per mi, tu, perquè jo tinc molta gana. I l'hostaler veient la moneda i una cosa a l'altra, diu, home, doncs mira, et faré la truita, li fa la truita, li porta, es posa allà en un racó, i amb aquestes coses, oh, cau, llams, trons, una tempestat, més trons, més llams, per això totes les esglésies, per poc que puguin, s'han de llogar un tambor, pipa, para, pipa, barran, barran, barran. 500 anys de processons de Sevilla o Milà, barran, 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 i cretinisme, cretinisme, cretinisme. I amb aquell soroll que sentia de la tempesta, el cavaller s'esbat, queda desmaiat. I va pensar l'hostaler, tenia raó l'hostaler. Els déus s'han enfadat. Obre una finestra i diu, per una mica de pernil tan soroll, té, queda la truita. Exacte, aquesta és la gran proporció entre l'home espantat i la seva capacitat de crear divinitats. Ho serà aquí, ho serà l'Àsia. Menys amb el poble més ponderat del món, que és el poble català, que quan va voler crear una religió, va fer un déu que era beatífic, era incapaç de castigar ningú. La por, doncs, ens fa creure que els càstigs seran més forts. D'aquí que jo els he fet sempre grans elogis d'aquell refrany català, que jo crec un dels més grans dels refranys catalans, que diu que és la por la que fa veure més lleig el dimoni. És clar que a vegades, per justificar la por, ens valem de la rialla. Aquestes anècdotes relativament fàcils que ens inviten doncs a oblidar-nos una mica, a evadir-nos d'aquesta por. I quasi es podria dir, digue'm com i de què rius i et diré de què tens por. Sempre hauríem d'anar amb aquesta pregunta a la boca. De què tens por? De què tens por? Si iniciem una interpretació psicoestètica que és la nostra, i això, doncs, de les concepcions divines o humanes, ho deixem ja de banda. Si iniciem una interpretació psicoestètica de la por, ens trobarem que hi ha dos tipus d'actuacions davant de la por. Els que fugen corre cuita, que així que tenen por, han de fugir, han de fugir, han de fugir. I els que queden palplantats, com si no es poguessin moure, com si haguessin quedat congelats.
Contemplem-los, els dos tipus. Però vagi per endavant aquesta estadística. De cada 10 persones que vostès veuen per la carretera, 7 no viatgen, fugen. Els anima la por, porten por. Després veurem que el nostre, Catalunya, és un dels pobles més esperonit d'Europa, encara en aquest moment. Que si el fisc, que si això, que si allò, etc. Donen la sensació que els persegueix el dimoni i han de fugir. Un exemple que jo vaig agafar ràpidament en el moment que es va produir, com si fos un fotògraf, que fent un reportatge, doncs, aquells reportatges que fa en Jordi Salvador, la fotografia, doncs, jo no anava amb màquina, però portava una pluma i un llapis. Era el dia 23 d'abril d'aquest any, el dia de Sant Jordi, justament. Jo passava pel Passeig de Gràcia, havia de creuar. I vaig veure que hi havia uns motoristes parats, tots engalonats. Per allà hi havia el príncep de Borbó, que havia vingut aquells dies aquí a Barcelona. Jo la nota vaig posar això. En ple Passeig de Gràcia, el dia 23 d'abril de 1990, m'escomet una senyora, molt insegura i amb desconfiança, mentre jo mirava a una rècula de motoristes engalonats d'allò més. Em diu, que passa algú? Diu algú en castellà, com si en català res de transcendent pogués succeir. És curiós perquè quan els catalans empren la paraula algo en lloc d'alguna cosa, quelcom, etc., és perquè és alguna cosa que ells sospiten que serà més important, perquè com que ells no són vehicles de fer cap mena d'història, no han fet mai d'història de res, almenys els 300 anys últims, és clar, quan hi ha alguna cosa que és transcendent, ja la diuen aquesta paraula en castellà, com que no manen res, quan han de parlar d'un cap, d'un capitost, diuen que hi ha el jefe, i usen una paraula en castellà. Jo li vaig dir a aquesta senyora, no ho sé, va ser la meva resposta. Ah, llavors ella em diu, deu ser el rei. Inconscientment sorgeix la tendència a donar més rang del que té un personatge que es creu representa l'Estat, ja que prou devia tenir constància aquella senyora que es tractava només d'un príncep. Molt possible, faig jo. Per si de cas, aniré per un altre carrer. Concretar amb por i neguit, propi de qui vol evitar problemes amb l'autoritat. És el no t'emboliquis. No diu res més i s'allunya del lloc lleugera com una daina. Fugir. És un cas típic de complexe EE, el complexe estat espanyol que tant pateix el català, però a la vegada també traduït amb aquest fons que té tot complexe sempre de por. De por. Ah, però hi ha la por del que queda com paralitzat. I el nostre poble, que té una llarga experiència sobre la por i podria fer un dels millors tractats, té, jo sempre faig referència a ell, una rondalla recollida per Jacint Verdaguer, que per ella sola faria amb aquest poeta, el més il·lustre dels poetes catalans, immortal. Verdaguer va escriure una rondalla que ell va recollir de la veu del poble que per les comarques de Osona i allà a la seva terra, doncs hi era molt vigent. Segueix sent vigent encara a molts pobles que com veuen un que està paralitzat per la por, que està com agarrotat, diuen, és el sastre del Pens que anava a cosir sora. Deixeu-me passar, que no he fet cap mala cosa. Encara aquesta expressió que queda per la gent jove com una mica críptica, que no acaben de comprendre amb tot l'abast, és viva. I Verdaguer, el seu temps, amb aquella intuïció genial que tenia, em va fer una rondalla. Una rondalla que va descriure aquest aspecte, l'aspecte paralitzador de la por, com mai el va saber escriure, ni descriure ni Freud, ni Jung, ni cap gran psicòleg de l'humanitat. Verdaguer era un geni. Els altres, podem posar-ho encara en punts suspensius, però no m'esperien gent. I ell va anar a dos astres, recollint aquesta expressió,
Maria el poble, per compte del temps, posa Sant Boi. I els fa anar a camí de Sora per anar a cosir en una casa de pagès d'aquell poble, que aquella època, el segle passat, les cases de pagès importants solien llogar sastres perquè cosessin allà durant 3-4 dies i després aquells s'anaven a cosir un altre lloc. Aprofitaven aquests sastres les hores de la nit, perquè si era l'estiu doncs feia més frescor, però van entrar en una vaga molt espesseïda d'arbres i els dos sastres anaven sentint els sorolls de la nit, no? Que era el rumor dels arbres i algun animaló. No? I també hi anaven creant aquests suspans que ens volia crear aquí la senyora presidenta. I amb aquestes veu un objecte estrany, a pocs passos d'allà on estaven ells, i que eren prats. I es van paralitzar. I un li diu, deu ser un home, deu ser un lladre. De seguida la vocació popular, aquesta ha estat una terra de guerrillers, aquesta ha estat sempre una terra de gent que s'han hagut de llançar a la muntanya si han volgut sobreviure. En aquell moment hi havia un guerriller famós i el recull Verdaguer. I un dels sastres li diu a l'altre, si fos el Cabré era el nom del bandoler. I Verdaguer diu que amb l'escopeta de dos canons té esperuguit el Lluçanès. I l'altre li diu, però nosaltres som dos sastres. Diu, sí, però només som dos sastres. I diu, i Verdaguer entra a malícia en escriure d'una manera irònica el sastre, tot i que piadós Verdaguer diu, és que els sastres els miraven una mica de regull perquè ells guanyaven més bé la vida que l'altra gent i feien una feina còmoda als pòrtics de les cases mentre els altres havien d'anar de sol a sol a treballar els camps. Queden parats, se'ls va paralitzant la veu, se'ls paralitza tot, Verdaguer ho explica d'una manera sublim. El conte de Verdaguer l'hauria de llegir tothom perquè seria una gran psicoteràpia. Aquells que se senten mig angoixats descobririen que l'angoixa és un fenomen modern per amagar, per dissimular, per emmascarar un fenomen molt més greu que té l'home, que és la por. Això d'angoixa, després ho veurem, depressions, això són coses que amaguen una cosa més profunda. De què té por vostè? De què té por? De què té por? La gent viu sumament espantada, por de pors i res més que. Es fa de dia i llavors es produeix la forma com l'home, i l'home d'aquest país acostuma també moltíssim, Verdaguer el coneixia profundament, a voler-se sostraure la por. I veuen que és un tronc d'arbre, allò que els havia espantat tant, d'un arbre sec, que ells el veien un fantasma i creien que potser era el Cabré i tot, no? I un dels sastres, estraient-se les tisores de la butxaca, diu el poeta, se li acosta i els hi apunta una miqueta al tronc de l'arbre, però com si li fes pessigolles, i li diu, si fosses un home, com aquí com t'acribellaria com estàs a sobre. Sigui que això és el que fa la por difícil, amics meus, perquè llavors permet fer valents a gent que no ho són. Com a títol de por, Urán, que el dia 23 de fer famós, tothom sap que jo amb un amic meu a casa meva, tot i que jo sóc abstemi, vaig dir-li a la meva dona i la meva filla i un amic que aquí ara no hi és segurament, que es diu Francesc Balcells, beveu-vos una botella de xampany que aquest desgraciat del Tejero no pot fer res. Eren les 10 de la nit i els funcionaris de la Generalitat fugien, fugien, fugien cap a Perpinyà. Era la por. Nosaltres, al nostre país, la por l'hem vista i la comprovem a cada moment. És cal veure un personatge, l'alcalde de Barcelona, el president de la Generalitat, el que vulgueu. Què si no l'Alfonso Guerra, un home que ha descobert la por de tots vostès? I els va, perquè després veuran que fins a punt era cert això que deia la presidenta, que a vegades fent por a un altre et tranquil·litzes la teva pròpia por. Com que se n'han recollit tants detalls sobre la por al nostre país,
el catedràtic de psiquiatria de la Universitat de Barcelona fins a l'any 1939, aquell any que es va acabar aquella guerra que jo abans els citava, el seu record, per qüestions polítiques vinculades a la seva professió i també a les seves activitats al marge de la càtedra, va haver d'anar-se'n a l'exili. I Amèrica va tenir molt èxit publicant llibres, naturalment allà en castellà, a l'Amèrica del Sud, que es parlaven de fets humans. I Emili Mira va publicar, que aquest és el seu nom, Emili Mira, va publicar un llibre on fa referències a la por, el qual jo no sempre hi estic d'acord, però en recull detalls curiosíssims com aquest que els hi vaig a llegir ara, i entre altres coses, aquells de vostès que són perruquers, sastres, maquilladors, etc., veuran la importància que té la tasca que fan en molts aspectes. I diu, i ho dic en castellà tal com ho heu descrit en aquest llibre. Así, por ejemplo, hemos visto durante la guerra española mujeres que vivían serenas y alegres durante semanas de intenso bombardeo, refereix als bombardejos de Barcelona, de bombardeos aèreos, però temblaven y se asustaban ante la idea de ser evacuadas al campo en donde no tendrían modo de lavarse, maquillarse o de vestirse a su gusto. Aquest home va descobrir una cosa nova a la història de la humanitat, que a vegades la gent té por d'una cosa inverosímil i d'una cosa que era tan important com els bombardejos a la ciutat de Barcelona. Que fins i tot Churchill havia fet elogis a la Càmera dels Comuns d'Anglaterra de l'heroisme de la gent de Barcelona resistint als bombardejos de l'exèrcit feixista, doncs allò no els espantava. I en canvi els espantava la possibilitat de que no es poguessin maquillar. És importantíssim. Per això el mateix Emilio Mira, amb aquest llibre, diu una cosa curiosíssima, perquè es donava la casualitat que l'any 1937 es havia de fer un congrés internacional de psicologia a la ciutat de Madrid. I amb motiu d'aquesta guerra, que jo els havia parlat ja reiterades vegades ara, doncs la majoria de congressistes no hi van anar. Van tenir por, perquè la por és un fenomen universal, encara que nosaltres aquí, cada un de nosaltres, com ens ha demostrat la presidenta, en podia ser sobre la por un catedràtic. I l'Emili Mira, el catedràtic de psiquiatria, diu que làstima, preferint-se que no vagin a anar-hi tots aquests psicòlegs i aquests psiquiatres que havien d'anar a la ciutat de Madrid de diferents llocs del món. Que làstima. Podrían haber aprendido en una semana más psicología viendo las inclemencias de aquella guerra que la que han conseguido saber en luengos años de teóricos estudios y experiencias de laboratorio en sus tranquilas y apacibles universidades. Sabem molt sobre el poquet país. Això és difícil tornar-la encara novament. No? Tanmateix, els estudis caracterològics d'aquest segle l'han emmascarat la por, perquè ha estat tant la influència que en el terreny de lo psíquic ha tingut les teories freudianes que la por ha quedat emmascarada per noms com ansietat, angoixa, depressió. La por podríem dir que és una paraula que en certs cenacles va passar de moda. Ningú en parlava. Hauríem de preguntar constantment a la gent, no, d'aquest angoixat, que és una forma poètica o ridícula, si voleu, que vulgueu interrogar. De què teniu por? Jo que tinc la sort o la desgràcia de tenir una petita col·lecció d'elements que et consulten coses i entre les coses que em consulten la manera de poder-se alliberar de la droga, doncs arribo a la conclusió que molta gent es droga perquè té por. Però de què té por la gent? També els antics tractadistes, que no tenien l'experiència nostra de tractar la por perquè l'han vista de
de davant per darrere, pel costat, per l'altre costat, creguen que la por en si era una paraula que amb l'home emmascarava una altra paraula, la paraula mort. Que... bé, imagina que tens por, home, no tinguis tanta por. I així no havíem de dir, no tinguis tanta por de morir-te, perquè la realitat el que tenia por de morir-se. Però és que ara es dona la casualitat que hi ha un percentatge molt gran de persones que el que tenen por és de la vida. I d'aquests vostès cada dia se'n trobaran més. Jo vaig estar 2 dies, aquests 2 dies que, per citar-los amb un nom tradicional, de la segona Pasqua, amb un noi de 16 anys, gastant-hi tota la meva dialèctica, que sempre jo em vanaglorio de ser la dialèctica més notable que hi ha a Catalunya. Doncs jo vaig veure que l'acabava perquè aquell noi de 16 anys m'explicava amb tots els pèls i senyals que ell volia suïcidar-se. Havia intentat ja 3 vegades suïcidar-se. La seva mare va tenir la poca habilitat de portar-lo a un psiquiatre, a la ciutat on aquest noi viu. I el psiquiatre li va receptar un fàrmaco i el noi, que és intel·ligentíssim, a part de ser un suïcida, va veure que amb aquell fàrmaco, si en consumia les pastilles suficients, doncs es podia suïcidar. I ho va intentar 3 vegades. La primera, suaument, les altres molt greument. I encara el psiquiatre diu, ah, és que aquest fa, ja cal, fa per cridar l'atenció. No, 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 té els símptomes, té tota la filosofia. En què es basa aquesta filosofia? Doncs amb els 2 fets essencials. Primer, que avui dia hi ha molts homes, o moltes dones, que els hi fa por la vida. Els hi fa por la vida. No tenen cap motiu de vida. No hi ha ningú que els hi pugui dir alguna cosa que sigui un incentiu agradable per fer-los viure. Aspiren a morir. La morir per ells és una alliberació. És una forma còmoda, fins i tot. Aquest noi deia, és una gran comoditat per mi suïcidar-me. És una meravella per mi. Té aquests avantatges, les altres, les altres. I havies de ser summament dialèctic per crear-li o intentar crear-li incentius que donguessin sentit una vida. Però és que tenia, a més d'aquest convenciment, el pitjor mal que pot tenir un home, i que cada dia és més estès. No era expressiu. Vostès haurien de fer exercicis d'expressivitat a tothom que coneguin. Que parlin, que parlin. Tothom hauria de posar rotllos. Posin el seu rotllo. Volem sentir el seu rotllo. Necessitem sentir el seu rotllo. Perquè van quedant reduïts a la mínima expressivitat. Cada vegada es fa més difícil poder contractar una persona, jo us ho he dit aquí més d'una vegada, i perdoneu que ara ho reiteri, per poder fer una professió tan simple com és la de venedor i argumentar doncs que això és un vas i que aquest vas el tenim aquí a la venda. L'Àguila Espavacell em va explicar aquesta tarda el que costa arrencar paraules d'una noia que mig pensa que podria ser col·laboradora teva. Ha arribat un moment que s'han d'arrencar les paraules. No tenen conceptes, no poden fer frases, la gent llegeix mínimament, haurien de llegir com a mínim el doble del que llegeixen. I van quedant més reduïts. I és clar, quan l'home li falla la paraula, no en va la Bíblia, diu al principi va ser el verb. Quan li falla amb ell el verb, fora de combat ben aviat. Bé, aquest noi que jo els hi dic, tenia el convenciment previ. Li fallava el verb i després tenia uns professors, com són el 90% dels professors que avui hi ha, des de la primera ensenyança a l'ensenyança superior, que semblaven tots empleats de la funerària. Que quan el noi diu, per mi la vida no té cap sentit,
els professors. Així ho dic, cara. Com les hem de vida. Quin filòsof que és aquest nan. Que gran que és, eh? Esclar, entre els enterramorts que coneix, la manca d'expressivitat i el convenciment de que potser la vida no val la pena de viure-la, possiblement, doncs, jo no vaig aconseguir, tinc encara els meus dubtes, de remuntar aquella ànima en pena i aquella ànima que només esglateix per trobar la xifra exacta de les pastilles que l'han de portar a l'altre món. La por, hem dit abans, però, que doncs, no està de moda, no ha estat de moda. Està mínimament de moda, perquè l'ansietat, l'angoixa, perquè li devien dir, de què estàs angoixat? Quina ansietat té? No, quan li devien dir, de què estàs espantat? De què tens por? Però sí que, amb el llarg d'aquest segle, la por va restaurar el seu prestigi, encara que fos momentàniament. Va ser quan a l'any 1941 un psiquiatre i psicoanalista jueu alemany que havia fugit de l'invasió nazi doncs se'n va anar a viure als Estats Units i l'home, possiblement per donar a conèixer coses i a vegades també potser per fer-se un nom allà mateix, va escriure un llibre que havia de ser extraordinàriament popular i que portava per títol La por a la llibertat. Aquest llibre, que després s'ha editat en tots els idiomes savis del món, La por a la llibertat, era per demostrar-los als nord-americans perquè els alemanys i els italians, amb la seva immensa majoria, més que estimar la llibertat, el que estimaven era el despotisme dels seus tirans. En aquell moment, 1941, el caudillo a Espanya, doncs, a tothom li llepava el cul, a Alemanya llepaven el cul de Hitler i a Itàlia llepaven el cul de Mussolini. I altres culs a llepar, n'hi havia fins i tot en països així de tercer ordre, com és Hongria, aquests que ara hem hagut de tornar a prendre el nom perquè ja no sabíem ni si existíem. Romania, etc, etc. Bulgària. Aquest llibre, La por a la llibertat, va replantejar el problema de la por perquè va demostrar Fromm que l'home té una gran capacitat per sotmetre's al sadisme i sobretot al sadisme d'un tirà. I això, amb els americans, que els americans del nord, que eren una gent que mai havien abdicat del concepte de la llibertat, però que semblava que allò era una mena de lluita, les lluites i la guerra aquella entre els anglesos i els alemanys, però en el fons no era un problema d'ells. Els va fer entendre que s'havia de fer tota una campanya per retornar a l'europeu el concepte que justament l'europeu havia creat, el concepte de la llibertat. Era un concepte que l'havia creat l'europeu, que el va crear Grècia, i que els europeus l'havien perdut. Perquè ara ens enganyen! Perquè Hitler governava tenint la majoria d'alemanys al seu costat. Absoluta! I això és el que els preocupava a l'americà. D'aquí també que tantes vegades jo els he dit a vostès, sobretot, quan vagin a una emissora de ràdio, dir-los que els americans, quan se va acabar la guerra del 45, van haver d'enviar uns psicòlegs americans, i justament eren de l'escola de Fromm, perquè reeduquessin els alemanys pel sentit de la llibertat. Perquè aquí no tenim el sentit de la llibertat, perquè vam tenir 40 anys una tirania, i em diran a vostès qui els ha ensenyat de ser lliures. I ser lliure també s'ensenya. I la prova és que no som lliures, és que aquí tothom constantment es vol col·locar.
si no està col·locat i no té una mica de braser, per passar l'estoneta té un nebó que ja està col·locat. Nosaltres, que érem un poble que ens establíem. No, l'hem perdut, el sentit de la llibertat, i encara ara el llibre de Prom, tot i que té 50 anys, és vàlid per demostrar a la gent que és lliure i el que té un pensament lliure de com l'home pot ser dominat per la por. El pots dominar l'home fins a l'infinit amb la por. Normalment, aquell que domina l'home per la por és sempre un espantat. L'ensenyança, potser quan s'hi puguin aplicar mètodes psicològics amb el terreny de la psicoestètica, es donaran uns altres resultats. Però avui dia encara segueix sent un mètode basat en crear por per part d'aquell que té por, amb uns que, i valgui la redundància, potser tenen més por que ell. Encara, una mare, a vegades, per animar un fill. Se'l posa als braços, per exemple, d'un parell d'anys, i li diu: fes por amb aquest senyor, fes por amb aquest senyor. I l'altre fa, i l'altre que ja jugant fa, ui, i l'altre, i han tret la por que en té infinita, que neix ja el ser humà pixant-se, plorant i cagant-se, a base de fer por, i aquell altre, que és clar, pobre home, i fa joc, jo per veure que estic espantat. Sí, content, feliç, per primera vegada, aquell nen s'ha fet la por a base de fer por a un altre. En lloc d'explicar-li ja, de molt petit, doncs què és la por per l'home, que és l'espècie animal més peruga, que per això possiblement ha pogut desenvolupar una intel·ligència, potser per la mateixa astúcia que li comporta, està tan esperonit. Té molta intensitat la por. Sartre deia, el filòsof francès Sartre deia, tots els homes tenen por. El que no té por no és normal. O sigui, que n'hi ha tanta de por, i en tenim tanta, que no tenir-ne poc ni molt, doncs per Sartre ja seria un signe d'anormalitat. Jo crec que la por, potser caldria que la por, per tenir una vida normal, la sapiguéssim trampejar de tal manera que no quedéssim embriagats per la por o de por. Perquè en realitat la por és un factor conscient de l'home. Ara, dintre d'un moment, ho veurem amb un gràfic. Però que amb les seves justes proporcions és com un timbre d'alarma. Ens avisa d'un perill. Però talment com els timbres d'alarma, quan comencen a sonar molt fort, sembla que ho tinguin de malbaratar tot i treure de polloguera a tothom. Llavors, doncs, centrem-la una mica la por. Si el nostre secretari és tan amable i ens vol passar un gràfic més, perquè vostès tinguin un gràfic més de psicoestètica, i a la vegada puguem plantejar-nos la por des d'un altre angle. Gairebé el té tothom, no? Em sembla, en aquest moment. Veuran vostès que la por és un sentiment. I l'home se'l pot agrupar els seus sentiments en tres grans sectors. Els sentiments d'amor, els sentiments d'odi i els sentiments de por. És clar que entre ells es combina. Un sentiment d'amor i de por pot donar resultats doncs molt acceptables. Un sentiment d'odi i de por pot donar autèntics monstres. Està més que provat que l'home que ha signat més penes de mort d'aquest segle, signat directament, no allò de deixar-ho amb delegats, com feia el Hitler o això, va ser el general Franco. Està més que comprovat que en va signar unes 200.000, una per una. Amb un article immortal de la nostra presidenta, allà relata com feia o com signava Franco les penes de mort. Quan prenia cafè,
I entre glopada i glopada de cafè anava signant un altre. I de tant en tant, amb algun que ell era un privilegiat dels déus, li deia, aquest no deixi la part. I aquell, doncs, li commutava la pena. És que així, tan tranquil·let, fent una bona digestió, no havia de prendre ni una sola pastilla per acabar la digestió, tan tranquil. Aquest cas és un cas d'oli que ara vostès tenen por, fixi si en tenen de por, que ara ja tenen por perquè jo parlo d'aquest personatge. I moltes vegades quan parlo d'aquest personatge tenen tanta por que algun de vostès, no, dolç aquí, aquí no, són valents tots avui, no? Però vull dir, s'ha d'aixecar i marxar. Perquè, saps, perquè no em valo que pugui ser, que no m'hi puguin comptar. I que te veieres, o te veieres, o doncs escolta, tu, ets, que hi eres tu, eh? I si s'hi n'ha deixat de por, i si ja n'havia de ser de criminal, per poder crear tanta por, però és que l'home era un home molt espantat. I era espantat per un fenomen que vostès l'han de cuidar com si fos una autèntica relíquia. Perquè tenia una veu aflautada. És mallonis! I se l'havia de sentir cada dia. No hi havia hagut cap sistema humà per poder-li transmutar aquella veu. És clar, com que la veu és una musicalitat, aquí tenim el meu estimat Frank Duve, de seguida pensarà en el to menor i el to menor. És clar, si tot ho fem amb un to, així, com si fos una música fúnebre, i ens va entrar en la por nosaltres mateixos, no? Perquè, esclar, amb un exèrcit que li anessin tocant marxes fúnebres, els soldats plorarien, però no farien cap guerra, no? Han de preparar-los les marxes ben virils, ben trepants, bé. És que el personatge tenia una por terrible i la compensava signant penes de mà. Fent una teràpia, per ell. O es creuen que les teràpies, doncs, sempre són coses beatífiques. I aquí, per teràpia, fa matar un nen petit perquè diu que ell, com que és un vell decrèpit, així amb la sang del nen petit, potser es vitalitzarà. Així, doncs, sempre la por pot quedar tergiversada o per l'odi, neutralitzada, molt neutralitzada per l'amor, fins a l'extrem de que tots vostès haurien de tenir l'espora del llit, una frase que més o menys vingués a dir: qui no estima ningú ni creu en res, té por de tot. Qui no estima ningú ni creu en res, té por de tot. La por arriba a neutralitzar tota la gamma, tot l'espai que l'home té, diguéssim, de sentiments. Se n'apodera, es pot apoderar. Per això ve el que normalment se'n diuen les fòbies. Les fòbies, que hi ha la por, havent-se apoderat d'una persona, d'una manera total. Per fòbia, per exemple, avui hi pot haver hagut una persona que no hagi vingut aquí, perquè parlem de la por, eh? I parlarem del seu mal. Hi ha la fòbia persecutòria, el que viu manies persecutòries. Segurament, de cada 1.000 catalans, un, com a mínim, té mania persecutòria. Jo en conec un, només en descric aquest, en conec diversos, no? Que creu que cada vegada que va pel carrer i troba un home amb corbata, que porta una corbata, és un agent secret que té la missió de vigilar-lo i de controlar-lo. A mi pot anar pel carrer perquè jo no porto corbata. Llavors anem pel carrer i ve un que porta corbata. Ara callo, ja ve. Mira, ara veus com me mira, ara veus com me mira, perquè de seguida ja m'està fent la fitxa, no? Jo ja us dic, home, com vol? Mira, la corbata, que és veritat que ha caigut molt en desús, però encara hi ha prou corbates perquè no hi hagi cap país al món, ni als Estats Units de Nord-Amèrica, que poguessin tenir una gamma d'agents secrets per vigilar-te tu sol. Escolta, no pot ser això, és una despesa fabulosa. Tu has comptat, és que aquesta gent cobra molt, escolta, no són com nosaltres que ens conformem amb poc, eh? Es cobren uns salaris magnífics, tu, perquè com que viuen del pressupost, escolta, no has vist amb els guerres? Jo li dic, mira, els guerres, el seu germà marxa milionari, amb 6 anys, d'on ve una fortuna immensa? Te la podries fer, una fortuna així com han fet aquests guerres i l'altre? Però és que aquesta gent,
I tant no pot ser. Que n'hi hagin uns quants homes, comprèn, perquè aquests encara més guets els podem mantenir, no? Tants no els podríem mantenir, però sí, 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 doncs. Fes tu creient, ell li volia dir desgraciadet, ja saben, aquest no en sap dels misteris de la vida. Hi ha com un secret, hi ha com unes forces que posen tot, i que es concreta al carrer amb els senyors que posen corbat. I cada corbat, un altre braç de corbat, ja, i se n'ha corbat, ja calla, ja no diu res. Ja queda una estona, que llavors, doncs, la, fan les pistes, de veure que no veu res. Però això és la mania persecutòria, és una cosa. I naturalment aquell que té claustrofòbia, que és la por als espais tancats, la cinofòbia, que és la por als gossos. Jo que he après tantes coses del meu gos, que ara ja l'he posat en la col·lecció dels meus mestres, i en tinc de molt il·lustres, i que me'ls escriu molt, els meus gossos també que tinc, encara que amb una part més modesta, no, però salvant distància, doncs m'ha fet entendre que la por és una de les coses més reaccionàries que pot tenir l'home. Perquè ve una senyora que té por als gossos i diu: tanquin el gos, tanquin el gos, tanquin el gos, amb tanc d'incendi. I el gos no fa res, de moment. Llavors tota la família ens mobilitzem per fer com de monos o bé de goril·les d'aquesta persona tan histèrica que té la fòbia contra el gos. I el gos se'l mira amb la mateixa mirada que fan vostès quan miren en Felipe González per la televisió. Sembla que li digui, desgraciat. Que no diu res, el gos no diu res. Hi ha uns graus del peruc, de l'home que té por. El primer grau és, podríem dir que és el pusilànim, no? Que és un home aprensiu, o una dona, no? Aprensiu, li fa por les coses, però encara mira de mantenir una mica les aparences. El grau del covard, que viu espantat d'una manera ja molt més marcada, i després, en català, que som el país més savi del món en el terreny de la por, Verdaguer és un exemple, el cèlebre psiquiatre mira un altre, el cuqui, la cuquinat. Perquè la cuquinat es malfia de tothom i tendeix a ser traïdor per assegurar-se una coartada. La forma com el diccionari classifica la cuquinat és molt diferent al covard, és molt diferent al pusilànim, vol dir que són de la mateixa família, de la família de la por, però hi ha tipus de por. I la cuquinat és una persona difícil de tractar, temible moltes vegades, perquè fins i tot sense voler, a vegades pot cometre autèntics disbarats. Nosaltres, no cal dir-ho, molts dels que esteu aquí amb mi heu vist aquest mateix local, doncs, que hem tingut atacs de por notables, que ara jo no hi entendré pas en consideracions, però n'hi hem tingut. Qui són la gent més espantada? Els rics o els pobres? Jung, el cèlebre psicoanalista suís, estava molt enamorat d'un refrany suís que diu: darrere de cada ric hi ha un dimoni i darrere de cada pobre dos. I ell ho feia servir, potser perquè ell era un home més aviat d'una mentalitat conservadora, doncs ho feia servir per demostrar que els pobres molt sovint poden ser més dolents que els rics. Però jo, encara que no sóc suís, i és clar, ell tenia l'autoritat de ser suís i potser comprendre més l'abast d'aquest refrany suís, que segurament seria el refrany suís més famós, perquè sembla que el diuen, almenys en una part deu ser de la Suïssa Alemanya, tu, Lucas, que has viscut tant, aquest refrany, però Jung el cita amb les seves obres dos o tres cops. Doncs, més que res, no. Diria que els rics tenen por i tenen un dimoni, però els pobres encara tenen més por i llavors se'n senten que en tenen dos, no? És clar, si veus un ric, no? Home, doncs tu ara ja només tens un dimoni. I el pobre, home, doncs tu, en tot tens dos encara. No crec que representi cap diferència de ser més bo o més dolent, però sí que a més dimoni, més por i més espant. Si fem una valoració psicoestètica, ens trobem d'aquí que el dia de demà la psicoestètica hagi d'incidir tant amb les formes de poder.
que tota persona que té un poder i no és persuasiu ni seductora, no té el do de posar-se la gent a la butxaca, per mantenir-se on està, es val o acaba valent-se de la por, fent por. Això nosaltres tenim ja prou experiència per veure-ho amb tiranies, amb democràcies o pseudodemocràcies, etc. Aquell que no és prou seductor, quan té un càrrec de poder, acaba intentant fer por. El poder, doncs, ha estat el gran generador de la por. Segurament és el que ha tergiversat fins i tot el concepte dels déus per encara fer més por als pobles. Col·lectivament, la por es multiplica. És a dir, que aquí passa un fet insòlid i el fet de ser una comunitat de gent que estan aplegats en aquell moment, doncs motiva que la por, si és que aquest fet ha de crear un sobresalt, multiplica aquesta por que si fos una sola persona tindria. Per això el poble no ha fet mai res. L'han tingut sempre espantat. Sempre han estat pocs homes els que han hagut de fer-ho tot. I a vegades, i ho he repetit, amb gran escruiximent de molta gent, a vegades només un sol home. L'únic antecedent històric que hi ha d'una acció feta per al poble i encara no queda massa clara és l'assalt a la Bastilla. L'any passat justament va fer 200 anys, quan el 14 de juliol de l'any 1789 el poble de París doncs va dir que havia arribat l'hora d'anar a saltar i trencar les pedres, xafar-ho tot, cremar el que hi hagués per cremar aquella fortalesa que els tenia tots espantats. Perquè la Bastilla, entorn de la qual s'hi havia fet tanta literatura, no solament tenia espantats els que eren a dintre, que la patien, sinó que els que eren a fora, quan els hi explicaven els horrors que es patien a la Bastilla, els hi entrava una por que només mirant-la de lluny ja quedaven esferits. Aquesta és la gesta més gran de la llibertat, feta per un poble, amb tota la història de la humanitat. I encara, des de Michelet, un dels primers historiadors francesos que va relatar el fet fins als nostres dies, no sabem si van haver-hi unes mans particulars que van portar a terme la gesta. Però com que els francesos són xovinistes i van agafar aquell fet tan gran, i ells mateixos i els seus historiadors van dir que aquest és l'acte més gran que hi ha hagut a la història de la humanitat. Tots els altres queden part, certament, en part ho és. És un acte d'unes dimensions iguals. Els russos van intentar plagiar-lo a base de dur, de fer trampa a la presa del Palau d'Hivern de Sant Petersburg, però ja no era la Bastilla. Les segones parts mai han estat bones. Jo hi era una cosa més trucada, els Antonovs o Senskos, els Trotskis, els Lenins, tots aquells ho havien amanit d'una altra manera. La presa de la Bastilla sembla ser que és l'única gesta que ha fet un poble. Ell, ell sol. És impressionant. I els francesos van dir, això s'ha d'exaltar. La gent és valent, la gent és valent. I a partir d'aquest moment tenim el concepte de que la gent és més valenta i que no està tan espantada del que estem tots espantats. I això és un error. La gent està molt espantada. Vostès agafin una botiga normal i un dia van i diuen, no sé, quan penso en una botiga, jo tinc, perdonin, una certa de formació professional en pensar en una botiga de moles. I li diuen, aquests models que tenen vostès aquí, aquests models amb què no es portaran gaire aquesta temporada, no ho sé. Sembla que el públic no agradarà. Opinió, que ell l'escolta, no passa res. De moment no passa res. Però resulta que aquella tarda no entra ningú a aquella botiga. A la nit
Ja tenen uns cucs a la panxa especials que li van escapar. A veure si no vindrà mai més ningú. La por, la por, la por. I què, com va això? Molt fluix, molt fluix. Home, però si ho compara amb el mes passat o... Bé, però el mes passat aquest era molt fluix. Sembla que s'acabi el món, s'acabi el món. És el que ha de viure d'una clientela. Si s'acabés, home, llavors els hi expliques, no? No, miri, vostè és l'home més segur del món. Perquè si vostè treballa en un banc, s'empipen els del banc, i doncs, i mira, li donen 4 cèntimes i el treuria aquí s'acaba. Però vostè, si té 100 clients, se n'empipa un i n'hi queden 99. Escolta, llavors, és la garantia la té, és la màxima garantia del món. Vostè es fa una clientela i a viure, que això és el més segur. Un bon dia, es posen tots junts d'acord i no venen mai més. Ells no venen mai més. I entres i mires allà, i és la botiga, arriba el que n'és el responsable. Doncs això està molt buit, tu, està molt buit. La por la trobarem per allò. Però els francesos van dir que el poble ja havia perdut la por. Havia pres la Bastilla. La van idealitzar moltíssim. Michelet diu que només hi van morir 83 persones, que amb un accident d'aviació avui dia hi moren i aquests no passen a la història de res. Però aquests 83 de la Bastilla, escolta, van immortalitzar el poble pels segles dels segles. Fantàstic, molt bé. Però vet aquí que sempre hi ha un home sol que s'apodera de tot, no saps com. O en viu parasitàriament, o ho viu provocar abans, o després em viu parasitàriament del que han provocat els altres. I va haver un general francès que es deia Napoleó. I va dir, sí senyor, la gent és valenta. Els francesos són valents, perquè són patriotes. I ara encara ho seran més, perquè tindran el general més gran de la història que els comandarà, que és el general Napoleó. I el general Napoleó és el que va posar amb les notes militars, que el coratge del soldat li quedava reconegut pel sol fet de ser francès i pel patriotisme dels francesos. I aquesta fitxa famosa que va crear Napoleó fa 200 anys, encara el més covard, el més trinxat, el més monstruós dels exèrcits europeus, l'exèrcit espanyol, encara la té amb la seva fitxa. El valor del soldado, se le supone. Són una colla de covards. És una creació dels herois que van anar a conquerir la Bastilla i de l'audàcia de Napoleó posar amb els francesos que a la vegada, com que França ha creat tantes modes, tots els exèrcits del món, fins i tot l'exèrcit que us diré, si Andorra tingués un exèrcit, també en un moment determinat que han dit, el valor, se li suposa, som valorosos. No, l'home no és valorós, l'home és un peruc. L'home tendeix a ser més covard que valorós. Només hi ha un remei contra la por, l'idealitat. Tota persona que no sigui idealista acaba corsecat i morint com un covard. Només els idealistes se salven. Els psicostetes, per això jo sempre recomano que siguin gent idealista. Senyores i senyors, s'ha acabat la conferència, però vostès poden, si volen, tenir 10 minuts i algú que sigui. Parell de preguntes, com és costum a la casa. Ja entenc. Una pregunta, per favor. Sí, senyor. És la primera vegada que vinc. M'ha agradat molt. El felicito el futur. Moltes gràcies. La pregunta és, podria fer-me una definició breu i senzilla, del que és la psicoestètica? És la primera vegada que vinc. Sí, senyor. Sí, sí, en una hora a vostè, doncs, li farem el molt de goig. La psicoestètica és la ciència que estudia, per fer una definició ràpida, no? Perquè, clar, podríem complicar molt més, amb el sentit que tampoc es pot definir tota una ciència amb una sola, diguéssim, frase o un paràgraf. La psicoestètica és la ciència que estudia l'home a través dels artificis que l'home necessita per afirmar-se i sobreviure. Perquè l'home
seria molt possible un ser que ja no existiria sobre la capa de la Terra si no hagués sabut crear tot un entorn d'artificis, que potser ara s'ha passat de línia i venen els ecologistes i diuen que acabarem menjant-nos la Terra, etcètera, etcètera, i potser també tenen les seves raons de dir-ho, però si ell no hagués sabut crear aquests artificis, no sobreviurien. O sigui que més aviat hagués anat a menys, o estaria molt més depauperat, per comptes d'haver prolongat la vida, doncs se li hagués escurçat, i hagués anat desapareixent del mar, no? Ha estat un esforç de la seva capacitat de crear artificis. Llavors, si nosaltres estudiem aquest home des d'aquests artificis que necessita per sobreviure, però també per afirmar-se, perquè és clar que també un cotxe li serveix per traslladar-se de lloc, i també doncs, fins a certa manera doncs, per sobreviure, per unes necessitats que té, però també s'hi afirma, perquè la marca, el que sigui, etcètera, etcètera, dona el principi d'aquest fet psicoestètic. És molt breu, però ja s'emporta vostè una idea més. Però clar, ja llavors permet replantejar-te a través d'aquest fet tots els fets. I entre altres coses, planteja les cultures. Perquè és clar, les cultures totes elles són un artifici que s'ha creat l'home. I precisament hi ha cultures que són atacades, per exemple la nostra, que és petitona i humil, però que té tant dret com les altres, em refereixo a la catalana, perquè sembla que la puguem exterminar. Però escolti, vostè és digne de tenir els seus artificis i un altre de tenir els seus, no? I per tant, doncs cadascú és digne que es defensi els seus. I si amb aquells són els que s'hi afirmen, doncs és natural que tingui dret a voler-los mantenir. I per això des de la psicoestètica podem entrar en tants camps diversos que a vegades la gent, no, però escolti, jo no estic, no pot fer un perruquer com un ministre. Doncs sí senyor, no pot fer un perruquer com un ministre mirat des dels seus angles respectius. Trobaré algun llibre, alguna cosa que m'empali una mica? No m'introdueixi una miqueta? Miri, sí. Vostè, que la seva il·lustre filla, doncs ja tinc entès que coneix molt la Carme Parrero i li facilitarà doncs, una bibliografia, no? Sí, sobretot la meva obra escrita, que haurà modelar-se la figura, els canvis de mentalitat, on es parla molt concretament de la psicoestètica, sí senyor. Moltes gràcies. Gràcies a vostè de tenir-hi aquest interès i d'haver-la tingut aquí entre nosaltres. Molt content.